Uns dies abans que arribin les festes de Nadal, tots correm cap a aquells armaris on guardem aquelles capses plenes de petits detalls nadalencs, un Papa Noel, unes llumetes, un arbre. Ho posem tot al menjador, però un cop posat, tota aquella decoració, tot aquell guarniment, queda bé. Entre el bon gust i el mal gust a l'hora de decorar un menjador per Nadal, potser els detalls són mínims. Per això és important caure en mans de bons professionals, de gent que et pot assessorar, que et pot donar idees molt valuoses perquè el teu menjador, si per exemple convides a gent a sopar la nit de Nadal, que el teu menjador faci goig i sigui un exemple de bon gust i d'elegància. Estem amb l'Enric Bosser, ell és un dels mestres creatius de la botiga Bosvig. Evidentment, quan arriben les dates de Nadal, el que dèiem, tots ens animem moltíssim a decorar casa nostra, però no som decoradors, no som professionals. I el resultat, quan tu agafes i vas a les botigues i vas comprant ara una boleta, una figureta, el resultat després de decorar potser no quedi tot lo elegant que voldríem. És important comptar amb gent que en sabeu, oi? Sí, sí. En aquest cas, nosaltres estem aquí a la botiga com per assessorar i ajudar la gent a que faci una taula ben maca el dia de Nadal. Moltes vegades quan mirem les revistes del cor i surten els famosos amb els seus menjadors tan elegantment decorats. Evidentment no ho han fet ells. Tenen darrere un equip de professionals, com és el vostre cas, que han fet que aquell menjador quedi transformat per les festes de Nadal. Què és important a l'hora d'escollir els guarniments de Nadal? Bueno, sobretot aviam quin color t'agrada, no? Si tires cap a daurats, cap a vermells, cap a platejats, blanc, vull dir, és una mica amb el color que estiguis més còmode aquestes festes o el color de moda que creguis que tu pot encaixar, no? En aquest sentit, és buscar una mica fer-ho harmoniós en quant a textures, a colors i en quant a el que és, sobretot, l'atrezzo global de lo que és la casa o la taula en si. Home, aquest seria un bon consell, no? Si esculls un color, doncs anem a tirar cap a aquell color, no posar el menjador al final que sembla una fireta de tants colors, bombetes de colorins, figuretes i de més, no? És important escollir un color que sigui una miqueta el que determina tota la decoració. Creus tu que és important centrar-nos potser en algunes coses concretes del menjador, potser algun moble, la taula principal, i no començar a omplir-ho tot perquè sí? Exacte. Sí, no, a veure, el primer de tot és una mica fer el recorregut de lo que són la família que va cap al menjador, no? Perquè és el lloc al final on anirem a parar tots, no? Sí que és el més important la taula, potser, i que estigui ben guarnida des d'unes bones estovalles, que, vull dir, depenent si les poses d'un color més atrevit o menys, el que posis a sobre ressaltarà més o menys, no? Llavors, amb això és el que dèiem abans una mica, no? Buscar el color que t'agradi més, no? I a partir d'aquí la carregues més o la carregues menys, Jo, per exemple, estem a la vostra botiga, que esteu aquí al carrer París de Barcelona, és un lloc preciós, maquíssim, i no estem veient ni cap Papa Noel, ni cap rei d'Orient. És a dir, opteu no per figuretes, sinó per tot el que té a veure amb la vegetació. Les plantes poden fer molt també per decorar un menjador i que quedi superelegant, oi? Exacte, aquí a Bosvig el que fem sobretot és assessorar a nivell el que és vegetatiu o a nivell de plantes, a nivell de centre, més que el que és el complement del que estaves dient, no? De Papa Noels o d'Ositos i tot això, que hi ha molta oferta per tot arreu, no? Potser assessorem més amb allò que no es ven tant com que jo ho he comprat fet i és ben fet, no? Sinó més amb el que podem transformar o ajudar a el que és a crear el teu espai especial per a les teves festes. Hem enganxat l'Albert treballant, con les manos en la massa, aquests dies de Nadal, imagino que van a tope, i també suposo que entra molta gent a la botiga demanant algun petit consell, fixant-se sobretot, no? Igual que moltes vegades fullegem aquestes revistes de decoració perquè ens donen idees, una botiga com aquesta també pot ser un referent. Sí, la veritat és que no deixem de ser una botiga especialitzada que mirem sobretot d'ajudar a la gent, vull dir, des del que és el particular fins a el que és empresa, no? Que et demanen, mira, ara ve una empresa que demana uns centres de color platejat combinat amb un color blau que és el logotip de l'empresa. Llavors presentes mostres i la veritat és que és així com la gent troba alguna personalitzat, no? I aquí a la botiga exactament el mateix amb el particular, no? Que si vol vermell, de fet ja vull dir, aquí a la botiga hi ha molta oferta com perquè vegin o visualitzin bastant el que poden posar a casa.
Jo imagino que segurament hi haurà gent a casa que diu ui, el meu menjador és superpetit, això és per la gent que té grans salons, les empreses i de més. És mentida, no? Qualsevol petit raconet amb 3 coses però ben escollides, que aquí està el secret, no? Escollir-ho bé, no? Sí, sí, no, de fet, vull dir, aquí hi ha coses petites i coses grans, vull dir, si tens un menjador petit, doncs mira, pots fer un menjador petit, allà és com dir, doncs mira, un pot petit, bona confitura, no? I agafar 4 tallets així una mica exquisits, no fa falta que ho facis super carregat i que et quedi una taula doncs molt elegant, no? Avui hem vingut en època nadalenca, la botiga està preciosa, però el cert és que si venim en una altra època de l'any també trobarem idees de decoració. Moltes vegades, evidentment ara sobretot en època de crisi, no podem canviar el menjador de dalt a baix, tot i que estiguem cansats de veure aquelles cortines o aquells mobles, no? I és en la decoració on podem transformar el nostre menjador i donar-li un altre toc, no? Per la tardor o per l'estiu. Correcte. Nosaltres durant tot el llarg de l'any el que fem és sobretot assessorar els nostres clients per decorar casa seva, per decorar una terrassa també. Vull dir, aquí a la botiga sobretot el que tenim és planta artificial, de roba, de tela, de materials molt ben fets que per la vista t'entren molt bé, no? Llavors, en aquest sentit, mirem que la gent pugui tenir la casa vestida sense haver de preocupar-se molt en quant a l'hora de mantenir-lo, no? I llavors sí que durant tot l'any anem variant, funciona una mica també de l'estació de l'any, no? En quant a colors, vull dir, tipus de flors que portes, si són més tipus així primavera o el que són més de tardor, o sigui que això és qüestió de venir aquí sovint i anar mirant el que es va oferint, no? Hi ha molta gent que som un desastre cuidant les plantes, a mi se'm dona fatal, totes se'm moren, fins i tot els cactus, és així, però també moltes vegades perquè no tenim temps de regar-les, perquè anem corrents, acabem optant pel que tu deies, no? Per les plantes artificials. Ha canviat moltíssim en els últims anys el tipus de planta. Abans es veia massa, era massa evident que allò era de plàstic, no? I fins i tot feia lleig perquè era molt evident. Ha canviat, no? Sí. Quins materials s'estan utilitzant ara? Bueno, ara sobretot el que de planta bona, artificial i de planta dolenta encara n'hi segueix havent-hi, no? La diferència està en que unes són més cares i unes són més econòmiques. Llavors aquí sobretot nosaltres mirem que tinguin qualitat i llavors perquè una planta artificial tu la tindràs molt temps a casa i més val que la compris maca. Vull dir, potser llavors per poques diferències de preus o per una miqueta més sí que val la pena que facis la inversió perquè et duri a casa i estiguis més a gust, no? Vull dir, al final tu tindràs una planta artificial lletja durant 10 anys i en tindràs una maca també durant 10 anys, no? Doncs, escolta'm, compra la maca, no? I llavors és aquí, no? Nosaltres, sobretot, quan entra gent doncs, té el dubte de si la botiga, si tot el que hi ha aquí és natural o artificial, no? Independentment que també treballem al natural per lo que és empresa o particular de bodes i tot això, que és més com també fet a mida. És diferent la casa d'una família amb criatures petites que corren per casa, que potser poden tirar algú a terra, que imagino el pis de solter, soltera, separat, divorciat, ara que hi ha tant de single, no? Que volten sols pel món. Quan entres a un pis és comú trobar decoració i detalls, sobretot en plantes, que siguis... Això és un pis d'un noi solter o d'una noia soltera. Hi ha certes plantes o certs detalls que determinen també gustos i maneres de decorar homes i dones? Exacte, correcte. Vull dir, pensa que també, segons el tipus de client que entra, tu ja perfiles una mica parlant amb ell el que necessita o el que vol, no? Si vol flor, no vol flor, si vol tipus més cosa vegetativa o tipus més canya o ramatges secs, en el qual, o una composició més escultural, no? Vull dir, depenent una mica del perfil del client, que tu ja veus que té un pis que pot ser més modern, més minimalista o més amb tons així més grisos, que està molt de moda, no? Llavors busquen coses que vagin sobretot amb el seu caràcter i que perfilin molt bé amb el que és l'espai. Podríem dir llavors que hi ha certes plantes per certs tipus de decoració, no és el mateix un pis minimalista amb una decoració així molt oriental que potser un pis familiar amb potser mobles més de fusta antiga, més colonial. Hi ha certes plantes que encaixen millor, no? Exacte. Vull dir, cada vegada... Jo penso que, sobretot a l'hora d'escollir o de mirar materials i de fer composicions, ja una planta per si mateix té una forma o té una tipologia o una textura o un color que encaixa molt més en un espai que en un altre, no? I llavors, per això, aquí el que fem és assessorar quin tipus de planta o quin tipus de flor o de ramatge o d'estructura o inclús de gerro que pugui encaixar el que és l'espai. Doncs ja ho sabeu, per la gent que com jo no tenim massa bon gust a l'hora de decorar, perquè és aquesta la veritat, és bo assessorar-se amb gent que en sap, gent que entén de decoració. De vegades entre el bon gust i una cosa hortera o una cosa que està sobrecarregada,
la diferència és mínima, no? Un llaç de més, una planteta de més i espatlles tot un menjador, no? Correcte, sí. A vegades és increïble perquè fas una composició i tot és harmoniós, vull dir, al final és una compensació harmoniosa en la qual el punt sensitiu és on veus tu que allò encaixa o no encaixa o que penja d'un cantó o que està descompensat. Llavors, sí, és tenir l'ull aquest d'encaixar les peces perfectes perquè enquadri en allò que on ha d'anar. Doncs ja ho sabeu, s'ha de confiar en bons professionals. Moltíssimes gràcies a tu i a tot l'equip que esteu aquí treballant cada dia per deixar els nostres pisos ben macos. No podem canviar de mobles, no podem canviar potser massa les coses importants i les coses cares, sobretot, però sí que en la decoració ens podem esmerar una mica. Moltes gràcies. Gràcies, bones festes. Gràcies. Ara.